30.000 cantaires, més de 700 corals. Tota l'activitat coral aturada i tots els cantaires tancats a casa. Ara que aviat farà un mes d'aquest confinament, ens hem volgut preguntar com estan vivint les corals del nostre país aquesta situació excepcional. Avui prenem el pols a la coral infantil l'Espinguet de Vilafranca, a la coral juvenil Cinera de Barcelona i a la Capella Polifònica de Girona. Bé, les primeres conseqüències va ser que vam haver d'aturar els assajos i hem hagut de cancel·lar el concert de Sant Jordi que teníem preparat per aquest 23 d'abril. A més, també sabem que la trobada taller que s'estava preparant a la Múnia s'ha cancel·lat i restem a l'espera de saber què passarà amb el Juguem Cantant i amb el nostre concert de fi de curs. Tot i així, per sort, la nostra coral no se'n ressenteix especialment econòmicament, ja que a l'haver parat no tenim despeses i de fet no cobrarem la quota d'aquest tercer trimestre a les famílies. Socialment està clar però que és una situació complicada, que no ens hi hem trobat mai i estem fent el màxim possible per intentar fer fàcil aquest confinament i aquesta situació. Doncs musicalment, per sort acabàvem d'acabar un projecte molt gran i ara començàvem repertori nou des de zero per fer un concert al juny. Llavors això no ho podrem fer, jo crec. Quasi segur que no el farem. Llavors musicalment ens ha afectat en que ens ha fallat un concert final que teníem previst fer nosaltres amb un altre cor jove i que ens venia bastant de gust. Però si això fos tot. Llavors, social i econòmicament, socialment afecta que no ens podem trobar i veure'ns i assajar i després anar a sopar i tot això que fem. I econòmicament, de moment hem pensat en 2 mesos vista, perquè tot plegat és una mica complicat. Llavors hem pensat que teníem ganes de seguir pagant a la Isabel, la nostra directora, i no teníem ganes que la gent es veiés involucrada econòmicament i amb problemes per tot això que està passant, llavors hem reduït les quotes. Llavors això de moment 2 mesos. I després al juny veurem què passa i irem decidint, perquè ara mateix tampoc podem decidir a molts mesos vista. El Covid-19 ens ha afectat a tots els nivells a la Capella Polifònica de Girona. Evidentment, musicalment, hem tingut que anul·lar 2 concerts que teníem programats ara a la primavera i tenim una incertesa sobre la jornada lúdico-assembleària que teníem programada pel mes de juny, a veure si la podrem fer, perquè amb tot això del confinament no sabem com acabarà la cosa. Socialment també hem estat afectats, tenim companys que han tingut familiars afectats i malalts i en concret una companya nostra directa que ha estat a primera línia amb els malalts perquè és metgessa i també s'ha vist afectada. Econòmicament, evidentment, hi haurà pèrdues perquè no tindrem els ingressos dels 2 concerts i també estem fent una valoració sobre les quotes dels cantaires d'aquests mesos de confinament, a veure què farem. Però el que sí que hem tingut molt clar és que des del primer moment hem dit que nosaltres pagarem el director durant aquesta època de confinament, perquè entenem que, tot i que no fa uns assajos ordinaris, el director fa tasques directives igualment des de casa seva. Com ara ens ha preparat material per poder assajar des de casa i continua fent el seguiment de tot plegat, prepara també projectes nous per nosaltres i per la coral i creiem que també està fent una tasca molt important d'agrupació als cantaires, que això és bàsic en moments com el que ara ens trobem. Com hem dit, estem intentant fer que sigui una miqueta més fàcil i una manera de fer-ho ha sigut, un cop han passat uns dies des que hem parat els assajos, ens hem posat amb les xarxes socials i enviant un petit repte relacionat amb la coral als nostres cantaires i excantaires. Per exemple, tararejar la cançó preferida que hagin fet a la coral i que altres cantaires hagin d'endevinar quina era, o explicar alguna anècdota o record relacionat amb la coral. Pel que fa a les directores, hem aprofitat aquesta situació per posar-nos a fer feinetes que, si no, segurament no haguéssim tingut el temps per fer-les, com per exemple el que anomenem, diguéssim, feinetes invisibles, com seria posar al dia
papers, pensar projectes, centrar-nos en la web i xarxes socials que teníem abandonat, etc etc. El que estem fent nosaltres és fer assajos virtuals, entre cometes, per cordes amb la Isabel. Són assajos bastant terapèutics per veure'ns les cares i cantar i no rovellar-nos, però bueno, la veritat és que van bastant bé per durant una hora a la setmana no pensar en res més i concentrar-se i tot això. I després ens hem gravat uns vídeos i ara estem muntant uns vídeos per posar-los a xarxes, cantant cançons que estàvem assajant ara i tot això. Des de la primera setmana de confinament, la Capella Polifònica de Girona vam tenir clar que això podia anar per llarg i que ens havíem de preparar per això. Ja a la primera setmana vaig organitzar una videoconferència per trobar-nos, per estar tots junts, poder parlar i poder riure i poder saber l'un de l'altre. Perquè des del meu punt de vista la coral som un instrument musical que volem ser el millor possible, però sobretot som un grup humà, som una família i és important que tots els cantaires i el director sapiguem l'un de l'altre, estiguem en contacte i ens recordem els uns als altres que ens tenim. Durant aquestes videoconferències, que solen durar una horeta i mitja, fem una mica de tot, des de jocs telemàtics, una mica de tertúlia, fins i tot en una de les sessions vam fer un homenatge a un dels nostres cantaires que ha mort durant aquest període, no de Covid, però que ens ha deixat, un excantaire que ens ha deixat durant aquests dies. I ara estic preparant, o he preparat, ja, àudios del repertori i estic plantejant-me com podem treballar per videoconferència, potser en petits grups o individualment, però hi ha qüestions musicals, perquè fins ara el que hem fet ha sigut mantenir viu el caliu, mantenir viu el contacte. De moment no ho hem parlat, és a dir, així que puguem i dins de la manera que puguem intentarem tornar a la normalitat, tot i que com que el nostre curs s'acaba a mitjans de juny, no creiem que sigui possible realment tornar a agafar la dinàmica d'assajos. Tot i així, a la mínima que puguem, farem ni que sigui un concert de final de curs molt íntim amb les famílies o amb els cantaires com per tancar aquest curs i donar pas a l'estiu o que no ens quedi com el curs interceptat com ha quedat de moment, no? Tot i així és això, estem esperant a veure de les notícies que ens arriben i a veure com ho podem gestionar. Doncs farem una festa, jo crec, per celebrar-ho, que s'ha acabat el confinament i que estem tots sants i estalvis. I després, doncs, no ho sé, reprendre-ho tot tan bé com puguem. O sigui, jo crec que no ho hem de veure com una cosa que s'ha trencat, sinó com un punt i a part, un punt i seguit més que res. Llavors, reprendrem l'activitat tan àgilment com puguem i ja està, i a continuar. Això és tot. A la Capella Polifònica de Girona som una coral que per sortir i cantar bé hem de treballar regularment i hem de ser setmana a setmana treballant el repertori. Per Nadal teníem un projecte ambiciós que amb tots els assajos del món i algun més hauríem pogut abastar i fer front, però que donades les circumstàncies és difícil. M'estic ara plantejant com retocar el programa per fer-lo viable i sobretot com podem aprofitar aquests mesos que encara pugui durar el confinament per al treball individual, perquè quan ens trobem estigui tot a punt. També està clar que durant el primer trimestre del curs que ve haurem de fer un pla de treball, si es pot treballar amb normalitat, més intensiu. Era un projecte que ens feia molta il·lusió, el concert de Nadal és una cita molt important per nosaltres, volíem presentar tota una sèrie de novetats, de coses que no havíem fet mai amb la Polifònica i per estar-hi haurem de treballar de valent.